Bueno, pues bona vesprada a tots i a totes. Anem a utilitzar el valencià o el castellà indistintament, cadascú com se vulgui sentir més còmode. Soc José Ignacio Pastor, president de ASICOM, Associació Ciutadania i Comunicació, que som l'entitat que organitza o impulsa esta trobada. Però en el recolzament, nosaltres sempre teixim xarxa i sobretot en el recolzament per una banda de mesura, però també altres entitats com Sostre, Sara Meca de Sin Adicciones i sobretot dir que nosaltres com a Associació de Consumidors som d'alguna manera la delegació de la Comunitat Valenciana d'AUC, de l'Associació d'Usuaris de la Comunicació, que està Alejandro també. Dir-vos que aquesta trobada se fa gràcies també a una ajuda i una col·laboració que fa la Direcció General de Comerç i Consum de la Generalitat Valenciana, de la Conselleria d'Economia i l'Economia i sectors productius. És una ajuda perquè, com som una entitat de consumidors reconeguda en el registre de consumidors, ja fa temps que treballem en els temes de prevenció i en el tema del drama que n'hi ha sobre moltes famílies i els menors respecte a l'oci, però sobretot relacionat amb el joc, en els últims anys ha sigut bestial. Ens congratulem també de que això no tenim informació privilegiada, que pot constatar-lo Azucena, que no sabíem res del decret que ahir va aprovar el Consell de Ministres i ha sigut molt oportú. Un dels documents que havíem posat per a la jornada era un document elaborat des d'AUC sobre la informació comercial i les relacions que AUC ha tingut sempre un treball molt en profunditat i de seguiment de les activitats sobre publicitat, comunicació. Clar, som associacions de consumidors, encara que ens agrada també dir-nos de ciutadania, que és una cosa més que consumidors, respecte al tema de la comunicació. I, per tant, la publicitat, les formes de captar a la gent jove és un tema preocupant. Hem desenvolupat en aquest programa Marc diverses sessions de prevenció en joves i en menors. N'hi ha que agrair sobretot a la càtedra de Govern Obert que ha participat. Una càtedra que, a més, des de l'actuació dels alumnat, molts d'ells de gestió i administració pública, o sigui, són gent que va tindre que lidiar en el futur des de les administracions en aquest sentit i, per tant, agraïm molt la seva participació i presència. Hi ha un factor també fonamental i sense el qual no hauríem pogut avançar tant, que és la participació de Mesura. Mesura són un grup de professionals, de persones militants i actives, que el que hem fet és, com a treballadors, com a gent que treballa per a la societat i pel bé comú, treballar en projectes que solventem a la societat o li plantegem a la societat reptes. Tenim un projecte en el qual esteu tots convidats a participar, alguna de les persones així ja estan dins, que és Apostem per tu. Apostem per tu és una espècie de hub que el que fa és unir a moltes entitats preocupades per la situació de les addiccions en general. Avui treballem sobretot addiccions sense substància i el joc en concret, però és un projecte global com altres que estem, per exemple, treballem l'Albufera o treballem la qualitat de l'aire, la salut en les escoles i, bueno, Mesura, per exemple, ha treballat amb el CSIC en un tema molt important com ha sigut la ventilació de les aules, que en aquests moments és un tema molt preocupant. Per tant, estem punters en aquest sentit i sobretot perquè gràcies a tots vosaltres que en un projecte de governança, de cogovernança, de cooperació, treballem conjuntament des de societat civil, des de les administracions, des dels governs i, per tant, entre tots. Res més, jo dir-vos que estan gravant la sessió. També, si teniu alguna documentació que aportar-lo, farem una crònica sobre la situació. Teniu en el web d'ASICOM el que hem anunciat. Ja hem penjat l'acord del Consell de Ministres. No sé si ha eixit avui, no m'ha donat temps, perquè la faena m'ha dit una altra cosa, el BOE, però el nou decret. I també el document que va fer en el seu moment AUC, que després suposa que Alejandro entrarà. Jo res més, donem la benvinguda i la paraula al nostre conseller Vicent Soler, que sabeu que les competències de xoc les té en la seva conselleria. I a més, dir que la llei valenciana del xoc és possiblement una llei molt pionera i avançada i, per tant, doncs, bueno,
Vicent, tens la paraula i quan vulguis. Benvingut i moltes gràcies per oferir-nos un temps teu. Moltes gràcies. En primer lloc, volia donar-vos les gràcies a tots per convidar-me a participar en aquest acte de debat i reflexió al voltant d'una problemàtica importantíssima com és la relació que s'estableix entre els joves i el joc. Però especialment a tu, José Ignacio, fa molt de temps que no ens veiem, però realment et donem les gràcies per la teva constància, que me consta des de fa molts anys, el teu bon fer, entre altres coses, al front de SICOM, però no només al front de SICOM, però sobretot de SICOM. Per tant, moltes gràcies per la invitació i moltes gràcies per poder dirigir-me a tots vosaltres. Sempre és important reflexionar sobre les coses que anem a reflexionar, que aneu a reflexionar i anem a reflexionar avui, però sí que és veritat, com ha dit José Ignacio, que estem ara en un moment interessant, estem desplegant una llei nova, novedosa, i de la que estem molt orgullosos en el govern de la Generalitat per el caràcter pioner i avançat d'ella, que toca de front el tema que ens ocupa i preocupa avui. Com he dit, per a mi és un plaer. És un plaer estar així amb tots vosaltres representant del món universitari i del teixit associatiu juvenil del nostre país, del nostre territori, fent palès una realitat creixent al voltant del joc, desmitificant aquesta activitat com una opció d'oci i compartint una preocupació al voltant dels efectes perversos que pot ocasionar la pràctica irresponsable del joc, que pot derivar en un trastorn addictiu com és la ludopatia. Si em permeteu, voldria agrair especialment la presència d'Azucena Martí Palacios, delegada del Govern per al Pla Nacional sobre Drogues, i a la que vull felicitar com a representant del Govern d'Espanya per les mesures que ells també, el Govern d'Espanya, duen a terme, i especialment pel Reial Decret que regularà la publicitat del joc online. Importantíssim. No té ben regulat en la nostra regla del joc, però sabeu que el joc online, per a totes aquelles empreses que no tenen seu social al territori valencià, no en podem fer càrrec. I l'online, òbviament, per raó de l'evolució tecnològica, cada volta és més important. Durant aquests últims anys hem assistit a canvis substancials en les diferents modalitats del joc, també relatats a aquest estudi que avui ens presenteu. Aquests canvis s'han manifestat a través de l'increment del joc online, fonamentalment, com he dit, i han anat aparellats també, afortunadament, a una major consciència i preocupació ciutadana per la ludopatia i les seues conseqüències. Uns efectes que no sols incideixen a nivell personal, en l'àmbit personal de qui pateix aquest trastorn mental, sinó també en l'espai familiar, en l'espai laboral, en l'espai social, tal i com també assenyala el resultat d'aquest estudi. És necessari, per tant, visibilitzar i aflorar una nova conjuntura que no és exclusiva del nostre territori, no és exclusiva, òbviament, del territori valencià, sinó que pateix també tota la societat espanyola i europea, i que preocupa cada vegada més, com és la major prevalència del joc problemàtic i del patològic i en edats cada vegada més joves. Per això és urgent conjurar-nos com a societat des de totes les vessants d'actuacions possible per poder fer-li front i aminorar la greu incidència que en termes de salut pública té per a la nostra comunitat. El govern del Botànic així no ho entès, i per això ha impulsat una llei pionera, com deia Des, en tot l'Estat, pionera de veritat, que esperem servisca d'espill en el que mirar-se altres comunitats autònomes. Una llei que no només regula el joc privat i online, el que ens pertoca competencialment, com ha dit Des, sinó que lidera la plasmació d'una estratègia de prevenció de la ludopatia
en el seu cos normatiu. La prevenció de la ludopatia, com deia, la protecció de les persones menors d'edat i persones afectades per aquest trastorn o les polítiques de joc responsable són aspectes importantíssims que desenvolupa la nova legislació valenciana i que la fan més innovadora, més moderna, més adequada als canvis de la nostra societat, en definitiva, més adaptada als nous temps que vivim. Amb aquesta nova norma pretenem donar resposta a les conseqüències derivades de la proliferació d'activitats del joc en les seues diverses modalitats, a una nova situació del mercat del joc, acord amb els principis d'interès superior de les persones menors d'edat, de necessitat, d'eficàcia i proporcionalitat, seguretat jurídica, transparència i eficiència, que han de presidir l'actuació de les administracions públiques. En l'actualitat, el que centra les actuacions principals d'esta conselleria i del govern valencià és precisament desenvolupar quan abans siga possible tot el desplegament reglamentari de la llei. I en això estem treballant, en disposar de noves estratègies i ferramentes, eines, perquè la pràctica del joc es dugui a terme amb responsabilitat. En establir nous controls a peu de carrer. A peu de carrer és molt important que de la porta d'entrada estiga ratlla de carrer i que no hi hagi cap espai fosc portes endins. En l'aplicació de distàncies a centres educatius que garantisquen una menor accessibilitat per part de les persones menors als locals de joc i apostes on es desenvolupa l'activitat. I en assegurar una menor exposició a la publicitat del joc, amb una restricció important de les accions promocionals que ens situen a l'avantguarda de la prevenció dels efectes no desitjats del joc, com és l'addicció. Tant és així que el desenvolupament de tots aquells mecanismes i instruments que, com de segur ja coneixeu, com contemplen la nova llei del joc de la Comunitat Valenciana, són, ara més que mai, la nostra prioritat. Mecanismes, instruments que poden vertebrar-se i poden utilitzar-se en el marc de la nova llei, de la normativa nova. Espero, per tant, que els resultats d'esta jornada, així com les conclusions d'altres que l'han precedit, servisquen de far per guiar totes les administracions en la seva responsabilitat com a servidors públics per a protegir a les persones. Així com també confie que aquest nou marc normatiu regulador del joc en la nostra comunitat siga d'utilitat per al desenvolupament de futures lleis que perseguisquen el mateix objectiu de combatre amb eficàcia esta lacra social i contribuir a la construcció d'una societat més sana i més justa. La ludopatia com a lacra social. Per tant, el joc no és un sector econòmic qualsevol, és un sector econòmic, efectivament, però és un sector econòmic que necessita de regulacions protectores de la gent més vulnerable, els joves i la gent que pot caure i cau en aquest trastorn que significa la ludopatia. Moltíssimes gràcies i espero que tingueu molt d'èxit, José Ignacio i a tots, en aquesta jornada que la trobe molt important. Ja sé que jo en aquests moments estic preocupat perquè els pressupostos de la Generalitat isquen endavant, però la veritat és que una parcel·la important de les meves responsabilitats és aquesta que estem avui parlant i que n'estic molt interessat en veure com desenvolupeu reflexions que puguen permetre
a il·luminar-nos no només en el desplegament normatiu que hem de fer de la llei, sinó també en com instrumentar per a combatre eficaçment esta situació tan que afecta de tal manera, a, com he dit, a les persones vulnerables, als menors i als ludòpates. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Moltes gràcies, Vicent. Sabem que el fer un forat en la teua agenda aquests dies és molt important i molt agraïts per aquesta situació i aquesta implicació en aquesta lluita conjunta. Moltes gràcies. A continuació vaig a donar la paraula a Azucena. Després ja moderarà tot Felici José Manuel, que és de Mesura, però Azucena també és la delegada del govern per al Pla Nacional sobre Drogues. Tenim el plaer de que jo dia de broma abans, quan estàvem abans de connectar-nos, del poder valencià que augmenta, perquè ella és valenciana, parla valencià i, a més, bueno, pues és psicòloga i està al front d'una delegació que, a més, suposo que avui contentíssima perquè no podíem haver elegit millor dia per a que entre una nova llei que vol dir que un govern que se preocupa d'estos drames personals que n'hi ha, que durant molt de temps s'ha estat treballant des del moviment d'associacionisme, del consumerisme, des del moviment associatiu, moviment veïnal, etc., per aquest drama que tenim, con un sector també econòmic preocupat també, una nova llei que deixa una adaptació durant un temps, almenys fins a agost de l'any que ve, els contractes signats se podran fer, per un món també desaforat del futbol, de l'esport sobretot, per el futbol, com utilització d'imatges icòniques, d'una situació de la prohibició dels bonos, en fi, no entre jo perquè això no me toca a mi, sol és estar molt comentar-vos la emoció de tindre-vos així. Així que endavant, Azucena, i així inaugureu tant el conseller com tu com a delegada aquesta jornada. Endavant. Moltes gràcies per les teues paraules i també agrair les paraules al conseller d'Hisenda, a Vicent Soler, per també i felicitar-lo per la llei valenciana de joc. Avui és un dia per estar molt contents des d'ahir, no? Per lo que estàveu comentant, per l'aprovació del Real Decreto de Publicitat del Joc. I és una mostra més de quan s'unen els moviments ciutadans de reivindicació i quan s'una la sensibilitat política de fer front a aquestes necessitats que la població demana en un moment determinat, i este ha sigut un dels casos últims que han tingut en el tema d'addiccions, que ha sigut tot el moviment despertat a raïl de la publicitat tan desaforada que ha hagut en els mitjans de comunicació i també el número d'apertures de joc presencial en les ciutats i que ha fet que se vagin regulant. Aquestes mesures de regulació pertanyen a el que normalment denominem prevenció ambiental i que aúna el que són tants programes d'educació, de sensibilització i també les normes que tenen que anar adaptant-se a el canvi tan brutal que en el món de les addiccions se produeix contínuament. És un món canviant, és un món on tenim que estar contínuament alerta per a veure les tendències que n'hi ha en els consums i això fa que també se tinga que regular. Se tinga que regular, com molt ben dia el conseller, protegint a les persones més vulnerables, a les persones més joves. I això és el que s'està fent. A més, en aquest cas, s'ha de fer en coordinació també entre les comunitats autònomes i el govern central per les competències que tenen diferents en matèria de joc, tant presencial com online. Llavors, és una molt bona notícia. Ja les comunitats han anat també fent les seues lleis de regulació del joc presencial, com estàvem parlant l'última, la de la Comunitat Valenciana. I això fa que puguem parlar de que anem protegint a la nostra població. Des del Pla Nacional de Drogues està sigut un objectiu prioritari en els últims anys, el donar cabuda des de l'Estratègia Nacional de
pues, a les addiccions comportamentals i, sobretot, dotant-les també de les subvencions necessàries per anar poder-se portar programes que se dediquen a les addiccions comportamentals específicament. I en aquest sentit, podem parlar de que en l'últim any, per exemple, han sigut 3 milions d'euros el que hem dedicat a programes tant d'investigació com programes de prevenció de l'àmbit comunitari, de l'àmbit de tercer sector i específicament, com dic, a lo que són addiccions conductuals. També una altra tarea que hem realitzat durant aquest últim any, que és molt important, ha sigut el treball que hem fet sobre indicador de demanda d'assistència. Aquest indicador que s'ha fet en comú en les comunitats autònomes va a ficar dins de lo que és la red i la xarxa d'atenció a les drogodependències, també hi ha l'atenció a les addiccions comportamentals i tindrem contínuament un indicador de quin és el número de persones que estan demanant aquesta assistència i també aquesta xifra ens pot donar ja una visió de quin problema estem parlant en la nostra població en tema d'addiccions a tant al joc com a noves tecnologies, que també podria ser, no? Un altre punt important que estem treballant, hem iniciat ara fa poquet les primeres reunions, és sobre el protocol de prevenció, que seria un marc sobre el que treballar els diferents programes de prevenció, un marc basat en la evidència científica i en l'efectivitat dels programes per a poder tindre un mapa de quins serien els programes més efectius per a la nostra població i a què programes i a què poblacions dianes anirien dirigits. També en aquest sentit anem a començar a treballar també en un protocol de diagnòstic i també de tractament. Tots ells basats en eficàcia i en evidència científica, en qualitat, en programes de qualitat. Un altre punt també important és el punt de col·laboració contínua i cooperació contínua tant en sectors com és el tercer sector, com són les organitzacions com ara la vostra de consumidors o aquelles associacions juvenils que tenen aquesta capacitat d'activar, no?, la demanda i també la xarxa de tractament o de prevenció de les addiccions, mantindre contínuament aquesta fluïdesa en la comunicació per a poder dotar de recursos a aquelles associacions, comunitats autònomes en els seus programes o com són municipis també en els seus programes i a la universitat també per a poder iniciar projectes d'investigació que són imprescindibles per a poder, junt amb el diagnòstic de població que tenim, també anar veient quins serien els programes més avançats que podrien anar adaptant-se a les noves situacions. I en tot allò, nosaltres, des de la delegació del Plan de Drogues, pues, ficar els nostres recursos al vostre servici. Això és fonamental, la comunicació contínua. Des d'ahir, nosaltres el que ja per finalitzar us dic és la gratitud que tenim de que vos fiqueu a organitzar pues, jornades com esta, en la que se pot compartir tant el coneixement com també mantindre aquesta formació continuada de les persones que treballem en addiccions i que, com també dies antes, serveixen també per a indicar en moment, en cada moment, la preocupació que hi ha a nivell social sobre aquest tema. Felicitar-vos, estar a la vostra disposició. Som moments dolços en el món de l'addicció comportamental en quant a la regulació que estem veient en aquests dies, però no podem deixar de treballar perquè el món de l'addicció comportamental fa uns anys era mínim i en els últims anys està cobrant pues, una repercussió i sobretot en els nostres joves que realment ha sigut i és molt preocupant. Entonces, a col·laborar contínuament i a treballar perquè puguem evitar les conseqüències
i sobretot l'inici en aquesta addicció. Moltíssimes gràcies per invitar-me i felicitacions per l'organització. Moltes gràcies, Azucena. I José Manuel, te fas càrrec tu de la moderació? Molt bé, endavant. Bona vesprada. José Manuel, passa... José Manuel, sí, perdona, però... José Manuel, me sents? Sí, jo t'escolté. Que jo me tinc que retirar perquè estic encara en la ressaca de l'aprovació de pressupostos i tenim encara això que es diu serreis que tancar. Els pressupostos generen addicció també, Vicent. Té raó, això dels pressupostos genera addicció també. Sí, però gràcies també per... volíem agrair-te la teva presència i la d'Azucena, perquè gràcies a aquesta primera part també es pot desenvolupar la segona i la tercera, i la vostra presència sí és fonamental. Este vídeo serà gravat, vos el tornarem amb l'extract i el resum per a que pugueu exprimir-lo, gaudir-lo i també i treballar-lo conjuntament amb vosaltres. Moltes gràcies als dos. Moltes gràcies. Gràcies, Vicent. Gràcies, Azucena. Adéu, adéu. Ignacio. Bueno, es comencem la segona part. La primera part hem parlat que eren representants polítics. En esta anem a ser estrictes en el temps. Com vos he comentat abans, estem gravant-la, anem a muntar-la en dos vídeos, un vídeo curt, un vídeo més gran, per a poder difondre-les a totes les associacions i els ajuntaments que vulguin treballar sobre aquesta temàtica d'una manera conjunta i coordinada. Donem ja pas a Francesc Verdú, a Paco Verdú, i ells tens 10 minuts, Paco. Moltes gràcies. Si te lleves el micro... no he presentat a Paco Verdú, però volíem arrencar amb ell perquè ell millor que ningú des de la Direcció General de Salut Pública pot donar el marc de la problemàtica i pensem que és la persona que millor ho va fer i més ens va ajudar a impulsar aquesta iniciativa. Gràcies, Paco, per assistir a la jornada. Jo tinc que dir, abans de que parli Paco i mentre connectes el micro, Paco, que és de les persones que porta una llarga trajectòria en el tema d'addiccions i que, a més, sempre comentava ell de la possibilitat d'introduir en les enquestes que se fan anualment i ha lluitat per les addiccions sense substància. Al principi li miraven com que estava boig o que això anava perquè ell està en sanitat, però al final s'ha demostrat que estava a peu del canó i descobria sempre aquesta importància que té les addiccions, no només que van el PAC, no? Addiccions altres sense substància, com el xoc, com tota la qüestió tecnològica, etcètera, etcètera. Tens el micro? El micro i 10 minuts. Moltes gràcies. Sí, me sentiu ara, no? Val. Tothom que ha pogut col·laborar en l'organització d'aquest event i d'aquesta jornada i, sobretot, jo penso que de vegades en quant havia que tindre alguna reunió al respecte per a unir criteris, per a resoldre dubtes i per a tindre dades bons i fiables, que és el que aquí, d'alguna manera, es tracta. Tenim dos instruments importants. Avui ha passat a l'organització el Real Decret que ha sigut publicat pel Ministeri avui, on d'alguna manera el que fa és regular o intentar regular el millor possible les comunicacions comercials, que és un bon eufemisme de la publicitat i de més. I, a banda de tot això, nosaltres també comptem amb una llei que ha sigut la primera, probablement, de les lleis que s'ha aprovat a l'Estat espanyol i que, òbviament, han fet un esforç. La llei es confirma com una cosa transversal, no és simplement d'Hisenda, no és simplement de l'autorització d'alguns jocs i de més, sinó tot el contrari. És una llei que va des de lo social a lo sanitari i va des de el que impregna la societat d'empreses i a banda d'interessos entre les mateixes empreses i entre la població. Dit això, jo crec que hi ha que fer una xicoteta reflexió
sobre el títol de la jornada, com a joves i jo, com una espècie de binomi, conforme a un dit perillós, que més perillós és realista, perquè el perill no sols està en la unió d'aquest binomi, sinó està en la unió de tots els factors de risc que existeixen a la nostra societat. Per tant, un d'ells és el joc. I, indudablement, nosaltres hem vingut al llarg del temps intentant mirar com poder organitzar dos coses fonamentals. Una, l'atenció d'aquestes persones, i altra, tindre una bona recollida de dades sobre aquestes persones que encara no la tenim bé i adequadament. Que explicaré en un parell de minuts o més. Este binomi dels joves, tota la prevenció sempre ha estat dedicada als joves, en certa manera. Per tant, els joves no han sigut d'alguna manera oblidats, sinó tot el contrari, sigut presents. Ara bé, aquest tipus de patologies, igual que generen altres tipus de substàncies o trastornos addictius, pues, també generen persones cròniques, de les quals ningú parla. I això és una cosa que tenim que agravar, perquè ara, en les substàncies, hem començat a tindre més persones cròniques que inclús persones que entren dia a dia o tornen a enganxar-se. I aquí va a passar algo semblant, perquè no és molt diferent. Per tant, les nostres idees per als nostres governants i per a poder desenvolupar un pla estratègic al respecte, és necessari tindre bons indicadors i un bon sistema d'atenció. Si no, és poca cosa, anirem a poder fer. A banda d'aquestes dues coses, vull dir-vos que fa pràcticament 27 o 28 anys que nosaltres, des de la Comunitat Valenciana, implicàrem el Pla Nacional sobre Drogues en el tema de les conductes comportamentals, com ben bé es diuen ara, però nosaltres no parlàvem de conductes comportamentals, parlàvem del problema, que és el joc patològic. És el joc patològic. Després, altres conductes comportamentals haurà que posar-les ahir en quarantena o mirar-les d'una altra forma. I nosaltres portem 27 anys registrant a través de les nostres institucions i a través dels nostres serveis sanitaris quines persones realment comporten aquest problema. I una base de més de 7 o 8.000 persones afectades per elles. I això és així. I en aquestes persones, algunes han arribat a un punt de cronificació. I això és una cosa que tindrem que veure, que no empara ni encara apareix en ninguna legislació. Però en els plans estratègics, conforme empara la nostra llei del joc, nosaltres tenim que proveure de serveis adequats al respecte, perquè indudablement el problema està ahí i es presenta. No sé si queda molt de temps per explicar alguna altra cosa més, però jo crec que aquests dos punts són importantíssims. Per tant, pues, tens un parell de minuts, més, Paco. Vinc a dir que a l'abast de tot això, tenint el marc normatiu, com ha dit el conseller, com ha explicat Susi, des de Madrid i demés, és molt més fàcil perquè tens un punt de partida importantíssim, que abans no el teníem o que el tenien d'alguna forma mermat. Per tant, jo considero que tant les entitats com la part de l'administració, com nosaltres com a funcionaris, som els que tenim que d'alguna forma donar-li aire i desenvolupar aquestes lleis de cara a que la societat siga beneficiada en els factors més de risc, més d'insuficiència, més de necessitat. I això és important perquè el marc el tens, per tant, cal desenvolupar-lo. Dit això, pues, estic obert al debat i a veure que també hi ha que tindre en compte que ja hem passat des del 2011 fins a ara el mercat mutatros i veurem com va desplegar-se aquest decret reial i de quina manera va d'alguna forma a influenciar en les persones que d'alguna o altra manera van a caure en l'addicció i en aquest cas en el joc patològic. Molt bé, si voleu ho deixem així en Paco. Continuem en Mariano Cholis Montañés. En principi, sempre que hem parlat, José Ignacio, de com organitzar esta jornada, parlàvem en associacions,
en unitats de en els ajuntaments i tots em portaven a que Xoriz era una veu fonamental que estiguera en esta jornada i agraïm la, la seva presència. Mariano, si podem veure, seria fantàstic perquè la, la jornada seria, és gravada i tot el món es, es comenta que és molt rellevant el que tu es pots comentar i moltes gràcies per la teua assistència a la jornada. 10 minutets per a començar. Gràcies. Bueno, pues muchas gracias a la organización por invitarme a esta ponencia. Estoy, bueno, francamente contento de estar aquí con vosotros. Y aprovechando además digamos el día de hoy, que ahora voy a hacer referencia al, al nuevo Real Decreto sobre publicidad del juego. Voy a compartir una pantalla, a ver si sale. Comparto la pantalla. A ver. ¿Se ve la pantalla de publicidad del juego? Te han perdido a tú también. ¿Sí? Bueno. A ver, a ver. Vaya. A ver. Mariano, recuerda que tienes que darle donde está el rectángulo con la flechita. Sí, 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 le he dado allí, ahora te veo a ti y veo pantalla completa, ventana de aplicación o pestaña de Microsoft. Esa pues pantalla, ¿no? El donde tú lo tengas abierto, depende de lo que tengas abierto, si quieres compartir la pantalla completa o si es una presentación. Sí, sí, la tengo PDF. No, no todavía no. ¿No? Ah, pues no sé cómo compartirlo entonces. Tienes que pinchar en lo que quieres compartir. Sí, pues en pantalla completa, vale. En la pantalla comparto. Sí, si pones la pantalla será todo tu ordenador. Vale, sí, la comparto. Vale, pues perfecto, vale. Ahora, ahora. Ahora sí. Ahora estoy yo en la pantalla. Ahora ya me cambias a mí. Vale, venga, perfecto. Gracias. Ahora se ve, ¿verdad? Sí. La publicidad. Vale. Bien, no sé si se ve la publicidad del juego, ¿sí? Bien. Bueno, pues antes de nada, el ponente de esta comunicación no tiene ningún conflicto de competencias con el sector del juego. Los resultados de las investigaciones que se presentan no han sido financiados total ni parcialmente por la industria del juego y el autor se adhiere al código de conducta de Auckland sobre la innovación científica del juego, del cual es uno de los promotores y firmantes. Bien, antes de nada quiero empezar con enmarcando el tema de la publicidad del juego. El juego privado se legaliza en España en 1977, después de la dictadura franquista. Durante la dictadura franquista solamente estaban permitidas las loterías, quinielas y algún tipo de competición hípica, etcétera, por una cuestión de apertura de los mercados, etcétera, ¿no? Cuando se aprueba en el Real Decreto 16 de 1977, se autorizaron bingos, casinos y máquinas tragaperras y expresamente no sé si se prohibió tal cual, pero sí no se autorizó la publicidad del juego, ¿no? Entonces, no hay publicidad de casinos, no hay publicidad de bingos ni de tragaperras, ni siquiera a día de hoy. Uno puede tener publicidad del casino X para ver un concierto de un homenaje a statu quo, pero no para acudir a las mejores tragaperras, etc. Bien, el juego va evolucionando y en los albores del año 2000, pues aparece el juego online. El juego online en 1977 ni estaba ni se le esperaba, ¿no? Ni existía internet, mucho menos el juego online. Sin embargo, a partir de principios de 2000, el juego online empieza a promocionarse en España, bueno, y en otras partes del mundo, principalmente desde el extranjero, obviamente, y empresas radicadas fundamentalmente en paraísos fiscales, ¿no? Aparecía el juego, pero no solamente apareció el juego, sino también la publicidad del juego. Se daba la circunstancia de que
había el juego legal no tenía autorizada la publicidad, mientras que el juego ilegal, porque no había ninguna legislación que amparara ese tipo de actividad económica, se publicitaba. En 2004, Interapuestas patrocina al Club Deportivo Español, en 2006 el 8-8 al Sevilla, en 2006, Bwin llegó a pagar 23 millones de euros al Real Madrid, en 2010 me refiero, y ahí tenéis una pantalla sobre la... digamos, Unibet, que fue el patrocinador oficial del sentiment valencianista, en una pantalla de 400 metros cuadrados que aparecía en el Mestalla, ¿no? Se daba la circunstancia entonces de que un juego que no estaba amparado legalmente se publicitaba, y se publicitaba enormemente, ¿no? Y deportistas, etcétera, ¿no? Es la ley 13/2011, en el año 2011, cuando se legaliza el juego online. Y a partir de entonces, el juego online se permite ver un reglamento de publicidad antes de dar las licencias. Sin embargo, en 2012 se empiezan a dar las licencias, se autoriza la publicidad del juego online, la del juego privado presencial estaba todavía limitada, y se autoriza el juego online. Vemos, pues bueno, lo que ha habido desde entonces, ¿no? Pues una proliferación de la publicidad del juego a extremos extraordinarios, ¿no? Bueno, es típico lo de Sobera, y bueno, pero tantos otros, ¿no? Y cómo después este anuncio, que tuvo gran repercusión mediática, fue sustituido por otro, mucho más moderado, de no te pases, juega responsablemente, etcétera, etcétera. Bien. Y luego iré a esta. Ha habido varios proyectos de Real Decreto de Comunicaciones Comerciales, o sea, de publicidad, desde la ley 2011 hasta ahora, ¿no? El 23 de marzo de 2015 hubo un borrador de Real Decreto de Publicaciones Comerciales y Juego Responsable, dentro del mismo paquete, que bueno, donde se establecía la publicidad, el reglamento de publicidad, una publicidad muy amplia, otorgaba, digamos, a las empresas muchísima actividad. No se hizo nada, pasaron 2 años y medio, hasta el 30 de noviembre de 2017 volvió a salir. Nosotros presentamos diferentes alegaciones desde la Universidad de Valencia a los ambos borradores de Real Decreto, pero nada, no llegaron a salir, incluso aunque en el Congreso de los Diputados una enmienda urgente, ¿no? Una moción, una interpelación urgente para que se regulara, pues en 2018 pues no se llegó a... Nunca llegaron a término, ¿no? Es en febrero de 2020, bueno, en marzo yo creo que fue de 2020, cuando se presenta el último de los proyectos de Real Decreto de Comunicaciones Comerciales de las Actividades de Juego. Aquí ya no aparece publicidad de juego y juego responsable. Eso es una de las demandas que nosotros planteamos, diferenciar lo que es el juego de lo que es el juego responsable. No puede haber un juego responsable y al mismo tiempo publicitarse. Y el 30 de junio ya salió el proyecto de 2020, el actual, que ha salido hoy, el Real Decreto, a ver, que todavía no me lo sé, 958/2020 de regulación de las actividades comerciales y juego. Este ha supuesto un cambio sustancial y cualitativo de la publicidad del juego en España, y hay que reconocerlo, ¿no? Hay que avanzar en él, pero ha supuesto un cambio cualitativo importante, y eso hay que reconocerlo, y desde aquí yo quiero reconocerlo, ¿no? Habría, a mi juicio, que avanzar en algún aspecto concreto de este nuevo Real Decreto que vaya en aras de una mayor prevención del juego patológico, del trastorno de juego, que es lo que estábamos hablando ahora. En primer lugar, habría que afinar más en el tema de la corregulación,
si bien nos, no, antes de la, del, de la publicidad del juego de, las, de este Real Decreto, en ausencia de ningún marco normativo, eran las propias empresas las que se autorregulaban mediante autocontrol, siendo una dejación de funciones de la administración, porque quien tiene que regular es la administración, no las empresas, ¿no? Aquí sí que hay cierto acuerdo de corregulación con las empresas, cosa que a mi juicio debería eliminarse y ser la administración la que ponga las normas. Caso muy concreto de la ONCE, por ejemplo, la ONCE tiene una libertad, a mi juicio, desmedida para regular sus, los juegos. Y bueno, la ONCE tiene una función social evidente y eso y hay que reconocerlo, pero también está ejerciendo una actividad que tiene un riesgo como es el juego, y la regulación debería ser, a mi juicio, exclusivamente por parte de la administración. Debería diferenciar entre tipos de juego. No todos los juegos tienen el mismo potencial adictivo y, por lo tanto, deberían tener una exigencia. Los más adictivos, pues las slot, el juego online en general, las tragaperras y juegos de casino son más adictivos que loterías y otro tipo de juegos, y eso debería plasmarse también en la ley. Debería quedarse más claro todavía el tema de los horarios y las condiciones de emisión, aunque por regla general es de 1 a 5 de la mañana. Hay matices que pueden dar lugar a presentar publicidad de otra manera a lo largo en franjas horarias fuera de 1 a 5 de la madrugada. Yo entiendo que la de 1 a 5 de la madrugada debe ser la norma, sin excepción, con independencia del canal, de si es juego online o cualquier otro, ¿no? Deberíamos, a mi juicio, también ser un poco, dar un paso adelante en la estrategias promocionales. Hay que reconocer que en este Real Decreto se eliminan los bonos de bienvenida. A mi juicio deberían eliminarse todos los bonos, no solamente los de bienvenida, aunque es un paso adelante, obviamente, respecto a lo anterior, en el que los bonos de bienvenida han sido, en psicología se conoce, eso se llama muestra de reforzamiento para incitar al consumo o llevar a cabo unas conductas que no se harían de otra manera, ¿no? Entonces, pues, a mi juicio debería de. Y hay una cuestión importante, a mi juicio también, que debería matizarse, que son los conceptos de juego responsable y juego seguro. Para mí, el juego seguro no existe. Debería eliminarse, entiendo yo, sustituirse. Bueno, hay que reconocer que cuando en la ley anterior hablaba de juego seguro, quería decir juego legal, y el nuevo Real Decreto así lo ha tenido en cuenta y lo ha cambiado por juego autorizado, y está muy bien, para distinguir el juego legal del ilegal, por supuesto. Pero yo creo que el juego responsable y el juego seguro debería no debería estar en un ámbito normativo, si acaso todavía en un ámbito científico, que ahí estamos discutiendo sobre ello, ¿no? Y para sí, un minuto y pasamos de bloque. Para finalizar, simplemente decir que esto es un tema complejo y que no va a ser fácil, ¿eh? Digamos que el juego se presenta y se ha presentado como una actividad lúdica, festiva, etcétera. Fíjate qué bonito es jugar al póker. Yo no he visto ningún jugador patológico reírse mientras juega, ¿eh? Esto es una forma parte de una campaña que no ha llegado a ser completa, muy buena a mi juicio, que las apuestas deportivas tienen truco, y es verdad. Si algo caracteriza a todos los juegos, a todos, es que la esperanza matemática es favorable para quien organiza el juego. El casino, la casa de apuestas, etcétera, siempre. A la larga, el jugador solamente tiene como consecuencia el perder. Entonces, este, que es un eslogan veraz, científicamente demostrado y que llega, ha sido objeto de muchas críticas por parte del sector y da pie, yo creo, a las dificultades que va a tener este nuevo Real Decreto, al que, de nuevo, felicito por haber llegado hasta aquí, aunque a mi juicio debe avanzar un poco más, pero bueno, que nos queda un camino interesante. Muchas gracias. Muchísimas gracias por la
Por lo bien que nos has explicado cómo se ha construido la historia del juego y del marco legal que lo envuelve, de sus lobbies y luego su estrategia de comunicación, ¿no? Que lo has explicado fenomenal, y esto conecta un poco con esa necesidad de coordinar criterios y buscar indicadores para fortalecer el sistema de atención y prevención que comentaba antes Paco. Nos ha puesto el conseller las competencias, nos ha dicho que les pertenecían las competencias, aunque el impacto era en salud pública, es una cuestión también que hay que encajar, ¿no? O sea, las competencias dependen de Consellería de Consumo, pero las consecuencias o el impacto se lo paga salud pública. Y ahora, en esta parte, yo creo que es importantísimo, ¿no? Este orden, ¿no? Que como Paco nos ha puesto ese marco de coordinación, Choriz nos ha explicado cómo se ha construido la ley y los retos que tenemos ahora adelante, y ahora si Alejandro Perales nos puede contar sobre publicidad, publicidad con el juego en línea y su regulación. Adelante, Alejandro, gracias. Bueno, muchas gracias a José Ignacio, a SICOM per contar amb nosaltres, per contar amb mi en aquest webinar, que ha coincidit feliçment, com ja s'ha dit aquí, en l'aprovació ahir i en la publicació avui al Butlletí Oficial de l'Estat, el Reial Decret, no?, sobre regulació de comunicacions comercials. No sols això, perquè té una altra part també sobre qüestió de seguretat al xoc, però jo em centraré en el títol 1 del Reial Decret, que és el que parla precisament del tema de la publicitat. Com ha dit el professor Cholís, en els anys 70, finals dels 70 al 77, es fa allò que podríem denominar la despenalització del xoc. I van passar uns quants dècades fins a que en el 2011 s'aprova la llei de regulació del joc. Hi ha un munt de temps ahí en el que el joc ha continuat funcionant. Nosaltres hem passat ahir verdader calvari moltes vegades pleitejant en contra de les cases d'apostes en les Isles Barbudes, traduint a l'anglès tot el procediment legal, en dificultats molt fortes, fins a que el 2011 s'aprova el Reial Decret. Perdó, s'aprova la llei de regulació del joc. Però saben que, tot i que la llei de regulació del joc parlava a l'article 7 també d'un desenvolupament reglamentari de la part que fa a comunicacions comercials, seria pues, pràcticament imminent l'aprovació d'aquesta regulació de les comunicacions comercials. Han passat 20 anys, no? Diu el tango que 20 anys no és res, però 20 anys són molt, i sobretot perquè s'ha produït, com s'ha dit aquí també, tot el desenvolupament brutal de les apostes i del joc online, que això ha canviat absolutament el panorama de tot, no? Des del punt de vista del model de negoci, des del punt de vista de les conseqüències per a la salut pública del joc i també des del punt de vista de l'absoluta accessibilitat a les ofertes de joc dels menors, que és un tema molt greu i molt important dins de tot allò que estem parlant aquí, no? Perquè el tema de menors és molt important. És molt important també el problema de la gent trastorns per joc o ludopaties, com vulgueu dir. És també un problema important les garanties per les autoexcluïts o autoprohibits. És un tema també molt important la tormenta perfecta, no?, que es fa entre el joc en consumidors vulnerables i els crèdits ràpids. I tenim moltes vessants, no?, de preocupació del problema, però al meu parer, el tema de menors és molt, molt, molt fonamental des del punt de vista de les necessitats de la regulació del joc. El punt de vista de l'Associació d'Usuaris de la Comunicació és un punt de vista complementari, perquè nosaltres no estem pensant tant, tot i que pensem també, no estem pensant tant en com es parlava abans, del joc patològic o dels trastorns pel joc, sinó que estem pensant en un consumidor que fa ús d'aquesta pràctica i que com a tal consumidor té drets que s'han de garantir.
Més enllà de les qüestions patològiques, tot i que és veritat que en el tema del joc no hi ha compartiments estancs entre un joc que diríem normal i un joc que diríem patològic. Això és una ficció que no existeix en realitat, no? Tota l'activitat de joc, tota la pràctica del joc ens afronta un perill imminent, que és el perill del joc patològic. Però diguem-ne que havíem volgut separar un poc escenaris i parlar de quin seria o quals serien els seguits d'indicadors de protecció dels drets dels usuaris quan estaven al món del joc. Diguem-ne que en aquesta ratna vam presentar en els diferents moments que ha hagut de possibilitat d'aprovació d'un reial decret sobre desenvolupament de les comunicacions comercials en matèria de joc, hem presentat diferents propostes, esmenes, observacions, fins a que arriba l'últim document, que és el document de febrer del 2020. Abans, en gener, s'aprova l'actualització del codi d'autoregulació, del codi deontològic, que, com també s'ha dit aquí, era l'única eina que existia de regulació del joc en absència d'una normativa positiva, una norma positiva de regulació del joc. I ara, bueno, pues, ha aparegut avui el Reial Decret, que pràcticament continua allò que s'havia posat a l'esborrany o al projecte de Reial Decret que ja coneixia. En aquest sentit, jo l'he dedicat el dia entre les eleccions nord-americanes i l'aparició del Reial Decret no fer res, solament llegir i mirar, però sí que voldria parlar de tres o quatre qüestions que eren bàsiques fa 20 anys i que continuen sent bàsiques ara i que jo crec que estaran un poc en el futur de la eficàcia o no d'aquest Reial Decret. Per una banda, estaria el tema de les promocions que s'ha parlat aquí, no? Era una vella reivindicació de tots els agents vinculats al sector, llevat la indústria, òbviament parlant, d'eliminar o reduir considerablement allò que us diu els bonus de benvinguda. Els bonus de benvinguda tenen un efecte de crida, no? Absolutament important. Molta gent que potser no s'havia plantejat jugar en eixa valor d'oportunitat que té que te donen diners per fer la primera jugada, doncs acabes jugant, no? I en eixe sentit, diguem-ne que una reivindicació bàsica era la desaparició dels bonus de benvinguda. Això s'ha aconseguit i és una qüestió positiva, no? Podríem anar més enllà, com s'ha dit aquí, perquè els bonus de benvinguda tenen un efecte pervers o un efecte de crida per a tots, també per als clients, no? Però el que ha fet el Reial Decret ha estat prohibir els bonus i tot tipus de promocions, perquè hi ha promocions que no són en diners, però són en jugades gratuïtes. I estem parlant pràcticament del mateix. Fins i tot de sorteig per altre tipus de béns o serveis, habitacions d'hotel, és a dir, que hi ha un munt, no, de reclams, no, promocionals que s'utilitzen per a primers jugadors i que, tal com estan plantejats, ara quedarien prohibits, no? També es regula, no es prohibeix, però es regula també diguem-ne, tota l'activitat promocional de cara als clients que ja són clients existents. Tot i que ahir jo crec que també s'hauria d'anar segurament més enllà. Segurament no, s'hauria d'anar més enllà. Per tal d'evitar aquest efecte d'inducció al joc, no? Que és un dels efectes perverses del joc online, no? Un segon tema, per anar un poc ràpidament, seria el de la restricció dels famosos, no? Del testimoni dels famosos, que també s'ha regulat, ja estava un poc, d'alguna manera, regulat en el Codi d'Autoregulació, no? Però s'ha regulat d'una manera, diguem-ne, més adient, d'una manera més clara, no? Tot i que encara queden ahí flex, si voleu, no? Com el tema dels presentadors de programes o el tema dels locutors dels esports en viu i tal, que també s'hauria d'aclarir i de regular més, però, en fi, més o menys això s'ha aconseguit també. Hi ha una part que està relacionada amb els criteris de diguem-ne, el seguit de l'argumentari, els criteris d'argumentari de la publicitat. Allò estava pràcticament ja contemplat al Codi d'Autoregulació,
Més enllà de les mancances del Codi d'Autoregulació, com a tal model d'autoregulació, eixe seguit de prohibicions a l'argumentari estaven pràcticament ja contemplades allí, com deia. I després hi ha una part també molt important, i és una part de novetat molt important en el Reial Decret, que és tot el desenvolupament, diguem-ne, de les directrius de regulació o de restricció de la publicitat a la televisió. Si haveu vist la televisió aquestes setmanes passades, era absolutament brutal la quantitat de publicitat de joc. Era un anunci de qualsevol cosa, un anunci de joc, un anunci de qualsevol cosa, un anunci de joc. És a dir, estaven cremant l'estoc, diguem-ne, no? De cara al Reial Decret, tot i que tenen ahí un abacatio important per continuar, no? Però era absolutament brutal i allò almenys, diguem-ne, que s'ha reduït a aquesta franja horària nocturna, tot i que també pensem que ahí s'hauria d'anar més enllà, no? Perquè en eixa presència de la publicitat solament hauria d'estar arrelada als programes específics de joc i després hi ha diferents modalitats de joc que estan molt bé tractades, per dir-ho així, en molta llibertat a l'hora de emetre publicitat doncs, en la franja horària de protecció general i fins i tot en la franja horària de protecció menor. Estem pensant en el bingo, per exemple, no? Que són modalitats de joc que després generen un continu, diguem, un canal de continuïtat d'un joc a un altre i que haurien també d'estar més regulades, no? o segurament la regulació hauria de ser més estricta. No? S'ha fet també un treball important i jo crec que molt novedós en el tema de les xarxes socials, en el tema de les plataformes d'intercanvi de vídeos i en el tema dels serveis de la societat de la informació, que són claus, són, diguem-ne, el cap i a la fi, la part fonamental de la publicitat online. S'ha fet, diguem-ne, que una primera tentativa de regulació en tota la complexitat que té i que ha d'estar també molt vinculada a la pròxima aprovació de la nova llei de comunicació audiovisual, perquè, com diu la directiva audiovisual del 2018, contempla també precisament aquesta part de la plataforma d'intercanvi de vídeos, s'ha de fer una normativa coherent en això. I finalment, per terminar, el tema de la corregulació. Perquè per primera vegada es parla ja negre sobre blanc de la participació de les organitzacions de consumidors en les òrgans de corregulació de la publicitat de joc, tot i que és paradoxal perquè l'última versió del Codi d'Autoregulació, que és de gener de 2020, encara no contempla la presència de les organitzacions de consumidors i usuaris. Aleshores, la llei és curiosa perquè diu que participaran les organitzacions de consumidors i usuaris tal com diu o segons digui el Codi d'Autoregulació, i resulta que el Codi d'Autoregulació no diu res perquè no contempla la participació de les organitzacions de consumidors i usuaris. En això també estem un poc esperant a veure quina és la moguda de fitxa del sector tornant a actualitzar el Codi d'Autoregulació que s'havia actualitzat a finals de 2019 i que havia entrat, com dic, en vigor, en vigència en gener de 2020. Bàsicament, diguem-ne que són els grans punts, no?, de la regulació. I que encara hem d'esperar un poc per saber exactament què recorregut tindrà. Molt important allò que ha dit també José Ignacio al començament, que hi ha una vacatio, no? Hi ha unes disposicions transitòries que fan que ens anem a agost del 21 per a moltes de les regulacions que s'han contemplat en aquest reial decret. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Alejandro. Alejandro Perales, president de l'associació AUC. Després d'este repàs de tots els buits, de tots els punts més clars, més oscurs que tenim davant per a baixar la normativa i per a poder fiscalitzar el sector, no? La lluita sembla que va ser llarga. I anem a necessitar a gent com Alejandro que ens oriente i ens indique i els priorice, no?, les accions per a abordar esta nova normativa. Donem pas a Natàlia García de Sostre, a Paco La Torre de Nova Prevenció i després d'ells Sara Meca.
A mi m'agradaria especialment agrair a Sostre la implicació que està tenint en tot el que estem demanant, tant en prevenció com en correcció en el projecte d'Apostem per tu. Moltes gràcies. Natàlia? Sí, voy a compartir la pantalla directamente, ¿vale? A ver. ¿Ya está compartida? Sí, la veiem. Vale, bueno, yo voy a intentar ceñirme a los 5 minutos que nos dais. En principio, porque creo que el debate es importante entre todas las partes. Y en principio voy a hablar yo, Natalia García, solo desde Sostre, porque Paco Latorre está realizando unos talleres de prevención. Vista la situación que puede llegar la semana que viene, pues nos faltaban algunos talleres dentro del proyecto y hemos considerado que era igual de importante que estuviera realizando los talleres, pero os voy a contar yo un poco las pinceladas de este proyecto de generación de datos alrededor del juego y en concreto porque es en castellano liberal, ¿vale? Sostre somos una asociación de profesionales, la mayoría somos arquitectas y urbanistas y Nova Prevención está enfocado en el trabajo de la prevención principalmente de adicciones y en los últimos años Paco ya venía identificando que el problema del que estamos hoy hablando es un problema importante. ¿Y por qué en castellano liberal? Bueno, en Castellar llevamos un tiempo trabajando con temas urbanos, pero se daba una situación paradójica, ¿no? En el que creo que un poco nosotros vamos a hacer una parada ahora con lo que os vamos a explicar respecto a todo lo que habéis contado antes, ¿no? La ciudadanía no entiende muchas veces nada de reales decretos, ni de moratorias, ni de tramitaciones, pero sobre todo no entiende por qué tras la aprobación de una ley va a llegar una apertura de una casa de apuestas, ¿no? Entonces, en esas situaciones tan extrañas que afectan directamente a la ciudadanía, creo que tanto la administración como los perfiles técnicos tenemos que tener claro qué mensaje estamos dando, ¿no? Entonces, este proyecto pretende chafar tierra, ¿no? Y empezar con esta imagen, ¿no? Esta imagen son personas que es con las que nos relacionamos y vivimos, ¿no? Esta imagen es muy gráfica en la que es pues uno de los dispositivos de los que habéis estado hablando que trata la ley, trata las adicciones y en la que se ve a un niño jugando con su padre, ¿no? Pues un poco lo que reflexionemos sobre lo que nos podamos imaginar, ¿no? Pero a algún alumno del instituto, dentro de las líneas del trabajo para recoger toda la información, que son unos amplios cuestionarios que hemos recogido en todos los centros escolares y en toda la población, de momento tenemos 466 que estamos analizando, hay una frase que creo que resume muy bien todo lo que se ha dicho claramente respecto a la percepción del riesgo, ¿no? Yo no apuesto, pero mi padre sí, cuando voy a entrenar a fútbol entro con él, pero solo no entro, ¿no? El pero de un niño de 14 años de no entro porque soy pequeño, pero si voy con mi padre, pues no pasa nada, ¿no? Si voy con mi padre no pasa nada, el botón que de prohibición, ¿no? De control de estas máquinas que debería haber, o al menos en moratoria de un año, como dicen todas las leyes, pues no están, y muchas más cosas, ¿no? Nosotras trabajamos con una mirada en el espacio urbano, ¿no? Estos son los bares en los que contienen todos estos dispositivos que sobre los que las leyes hablan y sobre las que aplican estas distancias de los 850 metros que hablan en futuro 10 años, pero en el momento actual que es este, ¿no? Son los espacios próximos de la vida cotidiana, ¿no? Son los bares que están al lado de los parques a los que vamos todas las personas, sean más jóvenes, más mayores, a disfrutar del sol y está en los entornos escolares, ¿no? ¿Qué personas pasan asiduamente por estos espacios que las viven intensamente? También tampoco queríamos olvidar, como bien habéis dicho, la población más vulnerable, ¿no? Aquí es una foto de Paco que está haciendo un taller de prevención en Trinitarias, uno de los centros del pueblo, porque nos parecía que la generación de estos datos y la visibilidad que queremos hacer del problema
no podía olvidar trabajar el tema de la prevención, ¿no? El proyecto en el que iniciamos desde Sostre con la Associació de Castellar como Nova Prevenció y que, bueno, pues ahora se suma Postempertú, Mesura y muchas más entidades, parte de esta visión desde la prevención y desde el espacio urbano para entender a los jóvenes y las jóvenes como protagonistas activos, ¿no? Quizá cuando lleguemos a la rehabilitación ya son focos muy concretos para tratar directamente por especialistas, ¿no? Pero la población vulnerable de entrada por este perfil, no sé yo muy bien, los psicólogos y psicólogas que habéis hablado antes lo explicáis mucho mejor, pero es la población con la que entendemos que tenemos que dialogar para ver de lo que estamos hablando, ¿no? ¿No? Sobre todo es qué ocurre en los entornos escolares, ¿no? Y qué visibilidad tienen estos dispositivos, ¿no? Entonces, algunas pinceladas que se están evidenciando y que nos gustaría mostrar, pues son estas preguntas, ¿no? En tu camino habitual, diario, a trabajar, comprar, estudiar, pasas por delante de una casa de apuestas, pues la mitad de la población diría no, pero luego hay un sí en el que juntamos un no lo sé, en el que prácticamente tenemos 50-50, ¿no? El no lo sé es una pregunta como para reflexionar, ¿no? Porque muchas veces estamos poniendo el foco en las casas de apuestas, ¿no? Como el peligro, pero no miramos con los mismos ojos a los dispositivos de juego dentro de los establecimientos o las máquinas tragaperras, ¿no? Como bien habéis identificado, ¿no? Tenemos más percepción de riesgo de la casa de apuestas, pero no tanto del resto de dispositivos, ¿no? Un tema que nos parecía también importante es diferenciar entre la vivencia del espacio público y los entornos que hace la población general, más mayor, por así decirlo, o el alumnado de los centros escolares de Castellar en 12 y 18 años, ¿no? Si hiciéramos una media frente a la pregunta, ¿alguna vez has entrado a estos lugares? No hace falta para apostar directamente, pues para tomar un café, una cerveza, un helado, pues la respuesta general es bastante más baja. Pero si preguntamos al alumnado, prácticamente la totalidad del alumnado ha entrado o entra alguna vez a los lugares en los que están las máquinas de juegos, ¿no? Lo mismo si en cuanto les preguntábamos la información que conocen de su propio municipio respecto a qué bares, qué restaurantes tienen máquinas de apostar, ¿no? Cuando preparábamos los cuestionarios de sobre qué preguntar, las mismas personas de la asociación vecinal se sorprendían, ¿no? De cómo la juventud puede tener unos ojos más incisivos sobre el conocimiento de distintos entornos que ellos mismos o ellas mismas no tenían, ¿no? Este grado de conocimiento y ojos para mapear las máquinas, ¿no? Como han sido la juventud. Más temas sobre, no entraremos, pero bueno, como un uso diferente y más intenso en función de la ubicación de los bares con máquinas de apuestas, en función de dónde estén situados, más cerca o más lejos de algunos centros escolares. Estoy dando pinceladas porque el estudio es más amplio y bueno, tendremos durante los próximos meses la oportunidad de hacer sesiones en las que podamos participar y debatir, pero sí que nos gustaría dar algunas pinceladas, ¿no? Respecto al tema de la publicidad, ¿no? Pues debatimos de internet, debatimos sobre la televisión, parece que el de la calle no es importante y que bueno, ahora va a regularse, pero en el de la calle también es importante, ¿no? Y es el que estamos viendo día a día, aunque queramos conectarnos o no queramos conectarnos a internet, ¿no? Y por eso esta pregunta de ¿has visto publicidad en las calles de tu pueblo? Pues cuando el alumnado prácticamente la totalidad dice que sí, pues es un tema importante, ¿no? Para enfatizar nuestra mirada desde el espacio urbano y desde la prevención, hemos hecho algunos cuestionarios a miradas expertas, ¿no? Otras entrevistas en las que creo que la mayoría, por no decir casi todos y todas de las que estáis participando en esta sesión, habéis aportado vuestra mirada para confeccionar como una base de líneas de trabajo. Pues se hace énfasis en el juego online, se hace énfasis en la actividad publicitaria, pero también en los locales y máquinas de apuestas, ¿no? El entorno físico no debemos olvidarlo, ¿no? Hoy estamos hablando de mucha normativa desde la regulación del juego,
pero una normativa de la regulación de los espacios físicos de la Ley de Ordenación del Territorio y el Urbanismo creo que también debería cruzarse y reflexionar dónde y por qué se ubican estos entornos, ¿no? Algunas miradas también que nos gustaría reflejar hoy es las entidades que habitualmente igual no tienen tanta voz en unos entornos de reflexión como puede ser este, porque están trabajando directamente, ¿no?, con la problemática y la grave, ¿no? Nos gustaba esta reflexión desde Proyecto Hombre, de cómo han tenido que ponerse las pilas para trabajar directamente con sustancias a dar respuesta a un problema que les ha sobrevenido y rápido, ¿no? Que hablan sobre los recursos, cómo se invierten en prevención, cómo son bienvenidos, ¿no? O qué cantidad se destina, ¿no? Natalia. Vale. Pero estamos fuera de tiempo. Vale, pues nada, simplemente algunos datos que era lo importante, ¿no? Los 850 metros en torno a los centros escolares que marca la ley, pero que es necesario que la ciudadanía pueda medir, ¿no? Como la ley diría que dentro de Castilla en los próximos 10 años no podría haber ninguna casa de juego ni ningún dispositivo, pero si lo cruzamos con los recorridos de intensidad de los escolares en el centro de Castellar, y si lo cruzamos con la ubicación de las casi 15 máquinas tragaperras, las 3 máquinas de juego y una casa de apuestas, con la distancia real de cada uno de estos dispositivos a los centros escolares, pues nos da una realidad que quizá las leyes las que estamos hablando desde aquí a 10 años, pues no podamos dar respuesta, ¿no? ¿Qué hacemos durante estos próximos 10 años que vamos a convivir con estos espacios? Nada más, aquí dejo la pregunta. Bueno, pues pasamos, si os parece bien, con Sara Meca, licenciada en Psicología y directora de la clínica GSI en Adicciones. Antes de dejar la parte de Sostre, quería recordar cuando el conseller hablaba del far, ¿no?, del faro, de darnos luz para que jocs i escantos dels barris estiguen il·luminats, ¿no? Pues Natàlia i Sostre estan fent-ho a Castellar, ¿no?, i estan fent-ho sobre el terreny, i això és el que té valor, ¿no? El que es comenta Choriz, el que s'ha parlat Alejandro, al final, gràcies a associacions com Sostre, poden tindre llum pel barri i replicar-ho. Continuem amb Sara Meca. Moltes gràcies, Sara. Buenas tardes. ¿Se me escucha? Sí, perfecto. Bueno, agradecer que me hayan invitado a participar y bueno, felicitar a todos los compañeros expertos que estáis escuchando, porque están haciendo un gran esfuerzo para mitigar este problema. A ver, en 5 minutos, ¿qué os puedo comentar? Desde la clínica que dirijo, Sin Adicciones en Valencia, bueno, pues intentamos trabajar con todos nuestros pacientes. Cada vez es cierto que son más jóvenes. La mitad de los pacientes que ahora mismo estamos atendiendo están diagnosticados de una adicción a los juegos de azar. Cada vez aumentan las demandas en tratamiento y eso a nosotros, pues bueno, como profesionales nos preocupa. Y sobre todo nos encontramos con muchos obstáculos, entre ellos la publicidad. A mí me gustaría presentaros un vídeo dentro de un poquito de un paciente que es jugador de fútbol profesional. Y bueno, podréis escucharlo y cómo se siente él cuando compañeros han hecho publicidad, ¿no?, de casas de apuestas. Nos preocupa el juego online por las características que tiene. Y nosotros actualmente también estamos haciendo una investigación en colaboración con otros centros. Esta investigación forma parte de mi tesis doctoral y queremos identificar perfiles clínicos asociados al juego patológico y su relación con el suicidio. Entre muchas de las consecuencias adversas que nos encontramos con los juegos de azar, la más grave es el comportamiento suicida, porque el 20% de los jugadores patológicos
intentará suicidarse. Por lo tanto, estamos bueno, ahora recogiendo muestras, haciendo entrevistas para buscar un perfil clínico que nos permita predecir el comportamiento suicida y en un futuro pues, mejorar las intervenciones y la prevención en los centros educativos. También hay patologías psiquiátricas como la ansiedad y la depresión que influyen y el papel de las emociones. También estamos estudiando esto para poder intervenir con un tratamiento específico. Pues con todo esto, que es, bueno, haciéndoos un resumen de lo que estamos haciendo desde Grupo Sin Adicciones, pues os voy a presentar este caso que bueno, es el que he elegido y él está encantado de contar su testimonio por la gravedad. Hay que tener en cuenta también la patología dual cuando acude un paciente y se comienza una evaluación, porque, como he comentado, hay comorbilidades como la ansiedad y la depresión que pueden ayudar a desarrollar un problema como es el juego, además de la oferta y del acceso que tienen los jóvenes. Si le añades ya sucesos vitales, como es el caso de este chico, nos contará que falleció su hermana, pues bueno, tenemos pues este tipo de testimonios. Entonces voy a ver si puedo compartir este vídeo. De acuerdo, un momento. Mientras comparte el vídeo. Ah, bueno, ya lo tienes. Ya perfecto. Lo tengo. Perfecto. Sí. Pues adelante, vamos a escucharlo. Dale. Yo no lo oigo, no ahora, sé si lo oís. Ahora ha vuelto a pasar lo de antes, no se oye. ¿No se escucha? No. Lástima. Sara, recuerda que tienes que pinchar antes, arriba a la izquierda, incluir el sonido. Un momentito, voy a volver a intentarlo. Ah, sí, lo tengo. Creo que lo solucionamos ahora más rápido. Adelante. Un momento. Qué lástima. A ver, un momento. Se ha ocurrido lo de antes exactamente. Igual. A ver, un momento. Bueno, mientras lo carga, os he puesto a todos los participantes en el chat un enlace. No sé si lo veis todos. Después de ese enlace también hay un número, un código, para que colguéis ahí vuestras preguntas. Y entre José Ignacio, Nuria y yo recogemos las preguntas y seremos ágiles para lanzarlas a todos los ponentes. ¿Vale? Otra manera es, aquellos que tengáis acceso al chat, ponerla en el chat las preguntas y haremos paquetes y las iremos entregando para agilizar. ¿Vale? Pues... siento mucho que no pueda compartir porque bueno, es un caso, es sobre todo pues llamativo porque él mismo expresa cómo se siente cuando compañeros, bueno, pues hacen publicidad de... Inténtalo igual que antes has hecho, vuelve hacia atrás y vuelve a intentar, porque antes ha funcionado muy bien. Sí, ha funcionado, ahora sí. Sí, no, digo porque mientras estamos viendo esto, el chat... José Manuel no se ve, por la gente que no está dentro de la universidad no lo ve, ¿eh? Sí, de todas maneras sí que tienen en un correo el enlace, vale. Y el código, es decir, en el correo de confirmación ahí lo tenéis. Vale. Vale. Y las personas que esteu conectadas, Sara, y no esteu dins del campus de la Universitat Politécnica, no teniu accés al chat. Lo que estem explicant és que heu rebut un correu en un enllaç a un sistema de preguntes i té un còdic. El número de còdic, en concret, podem dir-ho. Sí, si picáis primero la web, os digo la web, es www.sli.do y lo lanzáis esto al
al Google y le piquéis la contraseña, y la contraseña es 32079. Repito, www.sili.do y el código para preguntar es 32039. Vamos recogiéndolas y conforme vayáis picándolas las lanzamos. Y el vídeo, Sara, sí que nos gustaría no perderlo. Sí, pues creo que voy a salir de esta aplicación y voy a volver a entrar. Y creo que he hecho eso antes. Vale. Es que no comprendo por qué no funciona, pero voy a hacer eso. Es que es muy difícil encontrar testimonios y ya que tenemos uno es muy valioso poder. Voy a hacer eso. Enseguida vuelvo. Vale. Si os parece, hay una pregunta ya en Slido. Dale, Lidia. La he puesto en el chat. Alguien pregunta que por qué se criminaliza a las casas de apuestas y nadie se queja de las loterías del Estado. No sé quién puede contestar. Si quieres, contesto yo. ¿Puedo contestar yo? Dale. Por supuesto. Sí, soy Mariano Choriz. Es muy distinto y es algo que argumentaba también en la exposición. No todos los juegos son iguales. Nosotros, está demostrado científicamente, la lotería es un juego muchísimo menos adictivo que las apuestas, muchísimo menos. Y eso se ve en la prevalencia de jugadores patológicos. Las loterías, además, no están pensadas directamente, digamos, para que jugar y ganar dinero apostando en la lotería, sino por si te toca, ¿no? Mientras que el resto de las apuestas sí que es esa dinámica, y eso las hace más adictivas. Entonces, puesto que son más adictivas y más peligrosas, yo creo que tienen que tener una regulación diferente, diferenciada al menos, entendiendo que no hay juego seguro, ninguno de los juegos es completamente seguro. Tenemos el vídeo, le damos al vídeo y continuamos con las preguntas. Ahora me confirmáis si se escucha. Hola, muy buenas. Yo soy jugador de fútbol profesional desde hace aproximadamente 8 años y empecé a jugar a apuestas, a tragaperros, pues con unos 17 años aproximadamente. Con los amigos, jugando a las tragaperras en los bares. Por esa época, un año antes había fallecido mi hermano y eso, pues yo creo que pudo haberme afectado a mi estado y empezar a juntarme con gente, a hacer cosas que no estaban bien por esa época. Luego, en esa época no ganaba mucho dinero, pero sí que es verdad que todo lo que tenía lo gastaba en apuestas o jugando a las tragaperras. Y luego ya con la mayoría de edad y estando rodeado de gente que estaba jugando todo el rato y hablaba todo el rato de ruleta, casino, apuestas, pues empezó algo mucho más gordo, dado que pues yo trabajaba por las mañanas y las tardes las tenía prácticamente todas libres. Y lo que hacía era, pues nos juntábamos siempre, íbamos a salones recreativos con compañeros y pues en esa época ya ganaba un poco más de dinero y podía jugarme unos 200 euros semanales, 300, prácticamente todas las semanas. Y ya después, cuando entré en el fútbol profesional, las cantidades ya eran desorbitadas. Podía jugarme al mes 8.000 o 10.000 euros muchas veces. Muchas veces jugaba yo solo, otras veces iba con compañeros, pero bueno, al final el estar siempre hablando de apuestas, el estar rodeado de compañeros que siempre están hablando de lo mismo, publicidad, a mí me resultaba muy difícil. Y hablando de la publicidad, pues yo creo que los deportistas, deportistas y no deportistas, la gente famosa que publicita casas de apuestas o otro tipo de casas, pues me parece que muchísima gente, pues si una persona admira a alguien, a un famoso, a un jugador de fútbol, pues y ven que publicitan algo, pues la gente va a jugar, va a querer hacer lo que hace esa persona a la que admira, ¿no? Y yo creo que pues no está bien
y deberían de cambiarlo, vamos, porque al final, por poner un ejemplo, si imagínate Cristiano Ronaldo, pues usa unas botas blancas y alguien que el ídolo de él es Cristiano Ronaldo, pues ¿qué va a hacer? ¿Comprarse las botas blancas de Cristiano? Pues lo mismo es si anuncia una casa de apuestas, pues ¿qué hace? Pues muchísima gente pues va a caer y va a acabar jugando y yo creo que no está bien porque yo lo he pasado muy mal. Ahora, gracias a Dios, llevo 5 meses sin jugar, estoy muy bien, estoy trabajando con Sara y la verdad que estoy encantado con ella, con el entrenamiento, con cómo me ha ayudado a ver las cosas, a trabajar en mis pensamientos y es algo de lo que estoy muy, muy orgulloso y muy contento. Y yo creo que es importante darse cuenta cuando uno está mal y que te den la ayuda necesaria para poder salir de ahí, porque yo he estado en un pozo muy, muy gordo. Así que nada, muchísimas gracias a todos. Muchas gracias, Sara. Sí. Gracias por el vídeo y lo sumaremos al vídeo que sacaremos de estas jornadas. Yo creo que es muy potente un testimonio como este chico. Si os parece, seguimos con preguntas, ¿vale? Para Paco, querían preguntar las dos velocidades de lo que serían tratamientos desde el sistema público y desde el sistema privado, es decir, esto va a cambiar, el nuevo marco normativo va a cambiar la manera de actuar del sistema público y el sistema privado. Esta pregunta para Paco. Bueno, los dos sistemas tradicionalmente han venido subsistiendo. Incluso uno ha sido fuente de otro o al revés, aunque pensemos que lo privado no esté presente o ha estado presente a través de incluso de organizaciones al respecto. Los tratamientos son los mismos, los que se hacen en uno o en otro, porque la evidencia científica nos lleva a utilizar unos tipos de tratamiento y no otros. La ventaja que obtienen algunos de los sujetos que es que la privada ofrece algunos horarios, tiempos o mayor seguimiento respecto a la pública o alguna de las ventajas. No por ello hay que despreciar y pensar que donde se trate uno porque no sea público o bien porque sea privado y no sea público, sea peor o no el tratamiento. Esto sí. Es así. Dime. Vale. Y para Choles querían preguntar si de los tratamientos que se realizan en asociaciones o en clínicas sale información útil para hacer tratamiento de esos datos y conseguir información que ayuden en hacer mejor el tratamiento preventivo o a protegernos mejor con la ley existente, si esto se da, es decir, ¿estáis desde la universidad, tenéis suficientes datos a la hora de tomar decisiones? ¿Os llegan datos desde el sistema de recogida de datos de público? Sí, sí, por supuesto. Y además esa es nuestra función, una de nuestras funciones. Precisamente acabamos de publicar un manual en la editorial Pirámide, que es una editorial de referencia en psicología, sobre tratamiento psicológico de la adicción al juego online. Y eso ha sido gracias, digamos, a la ayuda, a la colaboración de 10 entidades en las cuales se han intervenido. Nosotros lo hemos pilotado desde la Universidad de Valencia, en la unidad de investigación hemos trabajado con 8 pacientes, pero ha habido otras tantas en Patín, por ejemplo, que es de la Comunidad Valenciana, en Vía Libre, que es de Alicante también, pero en otras de Extremadura, Tabal, ANAT, de Barcelona, etcétera. Y con eso, aunque el trabajo ha sido hacer una guía clínica en base a protocolo para el tratamiento. Esa es nuestra experiencia más reciente, pero evidentemente
ese es el camino, ¿no? Como ha comentado antes la delegada del gobierno, la evidencia científica. No podemos ofrecer tratamientos que no estén contrastados científicamente, no sería ético, ¿no? Estamos trabajando con un sector de la población, el trastorno de juego es un trastorno mental y debe utilizarse metodología pues, científica, ¿no? En ese caso, claro que sí. Y bueno, siempre hay se pueden hacer más cosas, ¿no? Pero ese debe ser el camino, efectivamente. Sí. Adrián Puchades nos pregunta, según se ha comentado acerca de la nueva normativa de los 800 metros de centros educativos, ¿podemos decir que se plantea eliminar las casas de apuestas físicas en el 2030? No pone a quién dirige la pregunta. ¿Es mucho decir esto? ¿Se plantea esa eliminación física? Yo no creo que esté pensado para eliminar físicamente ninguna casa de apuestas. El juego es legal, sino para establecer, digamos, mecanismos preventivos de centros no solamente educativos. En el caso de la ley valenciana, incluso barrios vulnerables, etcétera, pues también estarían incluidas las normativas de distancia entre salas de apuestas y salas de juego. De centros educativos o entre salones entre sí. Lo que es evidente en la literatura científica es que la disponibilidad incrementa el riesgo de adicción, no solo en juego, en cualquier adicción, ¿no? Y la disponibilidad del juego, lo más característico es la ubicación no solamente de salas de apuesta, lo han comentado antes las máquinas de apuestas, las máquinas tragaperras en los bares. Tenemos casi 200.000 máquinas tragaperras en España, muchas de ellas en bares, y eso sí que están cerca del ciudadano y de muchos sitios. Eso no se ha limitado y se podría limitar. No creo que se pretenda tanto la eliminación de las casas como organizar adecuadamente esta actividad. Hay que tener en cuenta que el juego no es una actividad económica normal, como otra cualquiera, digamos, ¿no? Tiene sus riesgos y yo entiendo que el legislador pretende eso. Para Alejandro, hablamos de juego, pero ¿hay correlaciones, según vuestra experiencia o tu olfato, entre consumo de juego patológico y sustancia? ¿Y si la tenéis identificada por franjas de edad, por sexo, por género, perdón? Bueno, sí, yo creo que hay algo más que, aunque quizá este tema los expertos en salud lo pueden tratar mejor que yo, ¿no? Pero sí, evidentemente, digamos que hay una serie de elementos en el repertorio del perfil del jugador que se ponen de relieve de una forma muy clara, ¿no? Yo me refería antes a uno, que es, por ejemplo, la relación entre la actividad de juego y la solicitud de créditos rápidos, por ejemplo, ¿no? Que genera además un problema sobrevenido de sobreendeudamiento en población vulnerable, y ahí hay una correlación muy clara que además hemos podido establecer, ¿no? Dentro del tema del consumo de la adicción por sustancia, ¿no? También sabemos que existe una tendencia al policonsumo, ¿no? En determinados segmentos de los consumidores, ¿no? Y que se correlaciona el consumo de determinadas sustancias con otras, en el caso del alcohol, por ejemplo, con otras sustancias, ¿no? Y en este caso también es verdad, es decir, hay una parte de la población que consume drogas y además, digamos, realiza prácticas peligrosas o prácticas de riesgo en el juego. Yo no sé si es, digamos, cuál sería el nivel para que se pueda diagnosticar si ahí hay trastorno por juego o no, pero que forma parte, digamos, de ese segmento, es verdad, ¿no? Aunque también es cierto, y esto es cuando hablas con las asociaciones de juego problemático, de ludopatía o de trastorno por juego, que son los que, desde el punto de vista empírico, tienen un conocimiento mayor que el que yo pueda tener, si te hablan de un perfil de jugador problemático, de ludópata, que está muy, digamos, que realiza el monocultivo de la adicción, es decir, que está muy centrado específicamente en el consumo de juego, ¿no? Generalmente gente que tiene un perfil de edad mayor, y luego desde el punto de vista general
pues es evidente que donde hay una mayor penetración del alcohol, poblaciones de mayor edad que son jugadores, el alcohol tiene un peso mayor, y entre la gente más joven otro tipo de sustancias que no están, digamos, en el menú de consumo de los usuarios más jóvenes, ¿no? Aprovecho un poco para decir una cosa en relación a lo que antes se ha señalado sobre el tema de las loterías, ¿no? Sin entrar en las diferencias que puede haber desde el punto de vista de la adicción que generan, que también mis compañeros de webinar pues saben mucho más que yo, sí diría que aquí hubo un problema polémico, y es que cuando se aprobó el Código de Autorregulación del Juego, ni entró Loterías y Apuestas del Estado, ni entró la ONCE. En la actualización del juego ya entraron, digamos, estos dos operadores de juego que mueven volúmenes importantes de dinero y que curiosamente no estaban ahí. Entonces había restricciones, por ejemplo, en el argumentario publicitario, que estaban afectando al resto de operadores de juego y que no estaban afectando ni a Loterías y Apuestas del Estado ni a la ONCE, ¿no? Y tal y como ha quedado ahora el Real Decreto, están ya comprendidos en esa regulación, aunque también es verdad, como he dicho antes, que se establecen diferencias, ¿eh? No es lo mismo la regulación que se ha establecido desde el punto de vista de la comunicación comercial para las loterías que, por ejemplo, para el resto de prácticas online. Muy bien. Más preguntas. Para Paco, hablabas de coordinar, parlaves de coordinar criteris i revisar indicadors per a millorar el sistema d'atenció. Dos preguntes. Com va afrontar el sistema d'atenció la incorporació de, o si ja ho ha fet, no? El sistema d'atenció que està habituat a substàncies, este repte d'atenció a ludopaties, i si el que són els formularis que replegue les dades d'esta atenció primària es va a revisar, o hi ha aquest plantejament de revisió des del vostre servei? A veure, tradicionalment nosaltres hem vingut funcionant mitjançant un indicador de tractament. Este indicador de tractament està complementat per qualsevol professional que treballa en una unitat de conductes addictives quan rep el cas, fa el diagnòstic i, per tant, fa una notificació. Igual que se fa en qualsevol altre tipus, diguem, d'enfermetat. Quan a un li fa la prova de la sida o la prova de l'hepatitis i és positiu, notifica el cas igual. Nosaltres venim funcionant en aquest indicador durant moltíssims anys, més enllà de 27-28 anys. Nosaltres érem l'única comunitat a l'estat espanyol que notificava alcohol i també joc patològic, no altres coses comportamentals que han vingut ara a l'albur de tota aquesta mare magnum de la publicitat i de més. Per tant, en l'indicador se fixa clarament quan un complix criteris de diagnòstic de xoc patològic i quan un té o complix criteris de qualsevol altra patologia. Per tant, de l'indicador la replega. El problema fonamental és que al voler intentar en un mateix indicador voler arreplegar altres conseqüències o altres tipus de diagnòstic es fa difícil, perquè les persones no arriben a la xarxa sanitària i, per tant, es distribueixen en una xarxa social, en una xarxa educativa e inclús en una xarxa familiar. Per tant, des de sanitat, el que tenim és un indicador de tractament, que amb aquest indicador de tractament tenim que funcionar. Fer nous protocols, fer nous formularis, conforme diu el qui pregunta, no és una cosa difícil. El problema no és fer el formulari. El problema és tindre a l'abast aquelles persones que van a notificar de forma qualificada i que estiguen dintre de la red pública, que això no existeix a dia d'avui. I que d'alguna forma ho han parat la normativa o la llei 1 de 2020 que ha fet la Generalitat i ho tindrà que desplegar a través d'un pla estratègic on una de les parts fonamentals té que ser la recollida d'informació. Vinc a posar el cas el que ha passat ara en tot el tema de la Covid. Molts dels sistemes d'informació estaven preparats per altres malalties, no per això. Uns utilitzaven formularis diferents i de més. És més fàcil avui identificar una persona per problemes de cap. I certament en el 99% d'afectaria que uno que té un problema de Covid o d'una malaltia determinada. Fiquem-se la exactitud que tenen aquest tipus d'indicadors.
perquè són les persones reiteradament qui més acudeixin a consulta i, per tant, els propis professionals són els que identifiquen la malaltia. Fer un indicador sol és de comportamental té moltes dificultats a dir avui hauria que estudiar. No va ser una tasca fàcil, perquè intervenen moltes parts de l'administració i moltes parts de les organitzacions no governamentals o centres inclús privats que no, d'alguna manera, no notifiquen i no tenim coneixement d'ells. Per tant, és una cosa a tenir en compte de cara al desenvolupar la llei nostra del joc i en el pla estratègic que ha quedat ben clarament què és el que se vol arreplegar, en quin tipus de formulari i en què tipus de diagnòstics se tenen que aplicar. Molt bé. Pregunta per a Choriz. Estem parlant de formació. Les persones que van a fer els tractaments de persones amb ludopaties, tant en prevenció com en tractament, estan preparades? Quines van a ser les fonts de formació a curt plaç per a aquestes persones? En principio, digamos que dentro de la del grado y de las especialidades de las especializaciones profesionales, pues hay materia de adicciones, hay materia de adicción al juego y deberían estarlo. No obstante, pues todo aprendizaje es necesario, máxime en problemas nuevos como es este, ¿no? Pero bueno, recursos hay, yo creo que sí que están preparados. Obviamente, desde la universidad siempre podemos ofrecer, y de hecho se ofrecen, ¿no?, formaciones, y lo ideal sería pues establecer algún tipo de convenio con las administraciones, ¿no?, para seguir formando a la gente que ya está trabajando en ello. En principio yo creo que sí. En la Comunidad Valenciana en concreto, pues hay pues casi 90 unidades de prevención de conductas adictivas donde los profesionales están, digamos, preparados para hacer prevención, no solamente universal, también selectiva o incluso indicada. En este caso, pues sí que se requeriría algunas UPCKs, entiendo yo, especializadas, y las UCAS, que son las unidades de conductas adictivas, incluyen dentro del tratamiento, pues no solamente las adicciones a las drogodependencias, también los trastornos adictivos comportamentales, ¿no? Uh-huh. Pregunta para Verdú. ¿Qué coste promedio tiene una persona adicta desde que empieza su tratamiento hasta que lo termina para la administración? Bueno, esto no es fácil de determinar. Si hablamos del tema del juego, el coste más gordo que existe es el del propio jugador y el de la propia familia que lo sufre. El coste de la intervención de los profesionales pues no es tan elevado como lo que pierde uno como jugador, nunca. Lo que ocurre es aquí dos cosas. Cuando se unifican criterios para valorar el coste sanitario de una cosa, intervienen muchos elementos. Interviene el profesional que trabaja, interviene si se utilizan o no fármacos, intervienen las pruebas médicas que se han tenido que hacer a HOG, intervienen muchísimas cosas. Pero no obstante, ustedes saben que cuando uno ingresa en un hospital y le dan la alta, se llegó a la determinación de que tenían el coste de lo que suponía esa intervención. Nosotros en la atención primaria y en la atención de las unidades de conductas adictivas no hemos establecido ese coste hasta ahora, pero vamos a tener que establecerlo. No es un coste sumamente elevado, dada la problemática, pero sí que tiene un coste, por decirlo. No te puedo decir en cantidad fija, porque ten en cuenta que es difícil de evaluarlo, no solo para nosotros allí, sino para tal. Ahora, si cogiéramos, se puede hacer, ¿qué cuesta una red? 100 millones, ¿qué cuesta esta red que atiende estos 100 millones y atienden a 20.000 personas? Y estas 20.000 personas además tienen una atención ambulatoria
una atención en residencia o en comunidad terapéutica en centro de día y se deviene, y además gastan tantos en fármacos, pues el coste no iba a ser muy elevado comparado con otras patologías o otras enfermedades. Muy bien. En estos momentos, el servicio público lo lleva el servicio, lo tiene externalizado a asociaciones, o da tratamiento desde el propio servicio. Nosotros lo que tenemos es un servicio público donde hay 38 unidades de conductas adictivas que van desde Orihuela a Vinaroz, pero que están inmersas dentro de un circuito terapéutico. Ese circuito terapéutico está conveniado con algunas ONGs o incluso en algunas participan empresas del ramo o demás. ¿Por qué? Porque el problema del drogodependiente, del adicto o del problema de la adicción al juego muchas veces requiere de otro tipo de recursos que no son simplemente los ambulatorios, sino se requiere a veces de aislamiento, se requiere a veces en otros casos de drogas químicas de la unidad de desintoxicación hospitalaria y demás. Entonces, todo este circuito es un circuito público que está amparado con dinero público, a pesar de que intervienen otras organizaciones, incluyendo las ONGs, todo el mundo conocemos, entre ellas el famoso Proyecto Hombre, Proyecto Amigo, otras que vienen de otro tipo de ramos de atender el salud mental y demás, y que trabajan en nosotros dentro de este circuito integrado. Por tanto, todo el circuito en sí viene y se paga a través de los fondos públicos. Molt bé, ens queden 5 minuts. Si voleu fer una ronda molt ràpida de despedida, no sé si José Ignacio també vol comentar unes paraules i agrair fonamentalment als ponents la seva intervenció. José Ignacio. Sí, bueno, jo crec que és un plaer tindre a persones tan diverses i tan potents en l'aproximació a una realitat que és polièdrica i complexa. Hem tingut des de el que seria els responsables de l'administració i dels governs, que és una part important i més avui un dia de xolla en aquest sentit. Hem tingut els professionals com Paco i Xolis, que crec que són de professionals que com a una comunitat pot estar molt contenta en tindre aquests grans professionals que venen treballant temps. Tenim el moviment civil, sobretot Alejandro, que des d'AUC porta molts anys treballant aquests temes i, de fet, vos invito a que compareu el nou decret amb el document que està penjat en la web, que és l'informe que va preparar AUC. Veureu que moltes de les coses que estem comentant s'han avançat, el tema de les promocions, el tema de les persones de l'esport, el tema de... O sigui, hi ha moltes qüestions que davant d'aquest informe les conclusions estan plantejades. Agrair molt, sobretot, el treball de Sostre, que no mos coneixíem, encara que mos havien enquestat també. I, bueno, pues el treball que inclús a partir d'un barri la gent actua directament. Sara, que ja portem anys, que hem col·laborat puntualment, perquè no mos dona la vida per més, però que Sara pues, s'ha fet camí ahir. Sara també treballa el tema de comunicació, porta un programa de ràdio també, a banda de mil coses que fa. Pues un programa de ràdio de divulgació sobre els temes d'addiccions. El treball, per suposat, que ara no n'hi ha un representant com a tal, que ens ha donat recolzament, via Núria Portillo, que directora de la càtedra i professora d'estadística, que inclús algunes de les coses que comentàveu, com el seu alumnat, que està escoltant-nos en ocasions, ha fet inclús aquests temes de probabilitat que ens diu Mariano, és a dir, que com lo impossible que és que te puga tocar algo i com t'enganyen i com te trampa, no? O, per exemple, la unitat, que no me recordo com se diu, d'infància i adolescència de la Universitat Politècnica, que també col·labora perquè són uns temes que estan ahí. No? Jo crec que entre tots i totes bueno, pues estem conformant. Llançar-vos la proposta de que Apostem per tu està en marxa. Això pot ser una de les activitats primeres que hem fet en aquest projecte comú, que no n'hi ha... És una estructura horitzontal, que alguns el que fem és aportar la nostra energia, temps, dedicació, però molts ahir vos invitem i bueno, pues en Paco Verdú abans de l'estiu ja vam estar xerrant de la qüestió. Moltes vegades no tenim temps, però aquest Apostem per tu és una pàgina web que per una banda replega distints estudis, crear sinergies, facilitar la col·laboració. Tinc que dir que no cabien més gent, però per exemple vam parlar en el mes
de gener o febrer con Patim, que son una de las gent que porta una llarga trayectoria, de Castelló, pero también en València están. N'hi ha molta gent treballant i, sobretot, si podem parar en part el drama que suposa una mostra que lo que ens ha explicat Sara, d'aquest vídeo, però dir-vos que, bueno, tots coneguem, tant professionalment com inclús familiarment, algunes famílies desestructurades o con problemàtiques con el tema del xoc i com lo que dia també Alejandro. Ell s'enganxa a el diner és fàcil o el diner que t'apuren, que tens una piràmide bestial. I també una part important, la part econòmica. Avui no ens donava temps, però sabeu que la llei valenciana ha sigut molt contestada per els empresaris, que també fa el lobby, i que Alejandro pot dir que ha estat també reunit moltes vegades amb aquest lobby, que també n'hi ha que reconèixer el seu punt de vista, però sempre l'interès del ben comú per damunt de els interessos econòmics també, encara que també han de viure en un sistema que no sigui un xoc patològic, perquè el xoc, bueno, pues també ha de ser divertit, ha de ser de plaenter, però este tema de les apostes i l'esquema de valors és complicat. Más arroyo vos suelte, però jo crec que és Agrair... José Ignacio, per acomiadar, justament ens ha arribat una pregunta que no volíem deixar fora, perquè és un xaval que comenta que, bueno, que porta apostant des dels 16 anys, que ha hagut temporades que no podia parar i que què pot fer davant d'esta situació, no? Abans de que agafeu esta pregunta, que volia, seria interessant despedir-se amb ella, no? Perquè justament això el que vol és que aquestes persones tinguin solució, no? I ens agradaria contar que, bueno, que apostem per tu. Arriba un moment que quasi se diu apostem per Paco, perquè li va donar un gir al projecte fantàstic, no? Es va regalar el canvi i ara mateix estem en pre-redisseny del projecte i el que volem és que persones com Alejandro, com Mariano Choliz, sumen el seu coneixement per a que persones com Sara o com Sostre, que estan en el terreny, puguen fer la seva llavor en les millors condicions possibles, no? I d'això tindrem temps de parlar, perquè això ha nascut d'aquestes converses amb Paco. I sí que s'acomiadem en la resposta a esta persona que ens diu que porta jugant des dels 16 anys i què pot fer, no? Gràcies. Bé, si voleu, jo la puc orientar i de més. Primera, hi ha aquesta persona, com tot ciutadà de la Comunitat Valenciana, inclús també de l'Estat espanyol, té una seguretat social. La seva seguretat social pot anar a ser un metge de capçalera i el seu metge de capçalera pot derivar-lo immediatament a la unitat de conductes addictives. La unitat de conductes addictives tenim dos tipus, unes que treballen sobretot els conductes, com és el cas del joc, que no pertanyen al camp de la química ni de més, i moltes d'aquestes unitats, hi ha 5 o 6 unitats que estan també especialitzades precisament en el joc i en l'alcohol, que és, per això es diuen unitats d'alcoologia. No obstant, això és el que li pertany a la red pública. També hi ha altres opcions de poder acollir a organitzacions o a centres privats que les persones, en moltes d'aquestes mesures, decideixen per si mateixa posar part dels seus diners per a poder curar-se i no des diners que va a apostar-se. Comprens? O sigui, vincular la decisió de la persona és que és necessari que tingui un terapeuta, és necessari que tingui una orientació i és necessari que tingui un seguiment i un diagnòstic clar. I aquestes són les opcions que n'hi ha. Jo voldria dir una qüestió, perquè jo crec que és molt important. També m'ha faltat dir que la gent d'ANAR està col·laborant i, de fet, estan fent una prevenció i fent uns tallers, estem fent uns tallers per als centres educatius, dins de la complicat que és avui en dia treballar als centres educatius. Però vull llançar, aprofitant un tema també que teníem pendent parlar en Mariano, però parlem en públic i així també per l'alumnat del Politécnic. Seria molt important que aquest coneixement que feu, els treballs fi de grau, els treballs fi de màster, Mariano i Paco coordinen una sèrie de màsters molt importants, que ja porten molt de temps, que aquests màsters poguessin tindre una relació directa, i això també ens comprometem des de Mesura, des d'ACICOM, des de les entitats que estem així, a donar
també una eixida a aquest material. De fet, per exemple, si comportem ja anys fent una convocatòria anual de joves investigacions, nova comunicació, que dels treballs acadèmics es convertim en una publicació de Tirant d'Humanidades, que té un prestigi com a col·lecció, i es fa el currículum, però és també tornar a la societat a aquesta investigació. I vos llancem també la proposta de que orienteu el que sou professors o que sou alumnes, que els treballs d'investigació, aquest treball fi de grau, que puga tenir relació amb això, aquest treball fi de màster, aquesta tesis doctoral, poder-lo treballar també i donar constantment difusió. De fet, Núria Portillo, que ha estat gràcies a ella el webinar, és una especialista i una ferma defensora de lo que és aprenentatge servei, que és una línia molt interessant que està entrant cada vegada més força en les universitats. És a dir, que mentre s'està estudiant, mentre s'està, també se presta un servei a la societat. I, a més, vos puc assegurar a l'alumnat que esteu sentint-nos que és una forma d'avançar moltíssim en el coneixement i trobar-se un reforç molt gran i, a més, hosti, sentir útil les teues hores de cremar-te pestanyes, que no només per a un treball acadèmic, per provar i deixar-lo en un calaix, sinó que estàs transformant i millorant la societat. Per tant, vos animo també, i a Mariano sobretot, que és el que més està en el món acadèmic també, a veure com podem reorientar, inclús nosaltres el que fem és difondre aquest treball i fer d'intermediaris o d'infomediaris amb la gent de la que fa la ciència. Yo cojo el testigo, me lanzo a la piscina y hablamos. Veremos el correo electrónico. Quedamos un día virtualmente o presencialmente con mascarilla, o pues hablamos. Sí. Nosotros, bueno, Paco Verdú dirige un máster de conductas adictivas y otro también un posgrado en la Universidad de Valencia de juego, pues. Hablamos. Núria, volies, aprofites que acomiades tu i llances la pregunta esta de que tenies de l'alumnat. I en això ja tanquem, eh? Això sí, sí, ara sí. Bueno, pues moltíssimes gràcies a tots per aquesta sessió, com us heu regalat les orelles, perquè així hem après moltes coses. El nostre alumnat està sí, atenent a aquesta sessió, perquè com fan un treball en l'assignatura que ja el meu company Jorge Martín i jo començarem a fer fa 4 anys, pensaven que era molt important el tema de la ludopatia, era un problema que començava a vindre ja. Nosaltres teníem fills joves i pensàvem que això tindríem que, des del que puguem fer, no? Entonces, emprenguérem un treball que fa el nostre alumnat sobre el tema de la ludopatia, no? Vinculat, per supost, a l'estadística, no? A l'esperança matemàtica que ha dit Mariano abans, a les probabilitats de guanyar algun xoc. Però com que em fan la metodologia aprenentatge-servei, doncs ells també toquen altres punts, com per exemple el d'avui, no? La publicitat enganyosa que em tracta avui o altres temes. No? Entonces, i com a colofó d'aquest treball, perquè és aprenentatge-servei, el que fan és anar a algun centre educatiu i contar-ho a altres joves. Com a experts, penseu que comunicar de jove a jove, d'una persona jove a una altra, això potencia la conscienciació entre els joves o creieu que no té... No, és el mateix que comunica una persona de jove a jove que una persona més jove a una altra jove? Yo, si me permites, en relación a este tema y en relación a las adicciones en general, porque hay otro tipo de proyectos, ¿no? Como por ejemplo los que se refieren a Drogas Tu Punto, ¿no? De Mira, que tiene que ver con videoclips que hacen alumnos universitarios sobre el tema de la adicción a sustancias y también al juego. Yo creo que los mensajes horizontales, para lo bueno y para lo malo, son enormemente potentes, ¿no? Nosotros hemos estudiado a veces la conversación sobre drogas en las redes sociales. Hemos analizado también este tipo de videojuegos que intentan, digamos, generar o proveer de habilidades para afrontar las adicciones. Y creo esto muy firmemente. Es decir, el mensaje horizontal es fundamental, pero ya digo, para lo bueno y para lo malo. Muchas gracias. Pues si vos sembla, tancarem así la sessió de veres, perquè havíem promès que no passarem de 2 hores, ja mos estem passant un poquet. I bueno, un plaer. Tenim les adreces de tota la gent que ha participat. Vos hem demanat autorització per a continuar informant-vos d'activitats, bé en general d'AsiCom, bé en general d'aquest projecte.
i també esperem que siga una comunicació interactiva, és a dir, que no només espereu de forma passiva que vos enviem informació, sinó que si teniu propostes, teniu idees, mos feu aplegar també. Moltes gràcies a totes i a tots. I bueno, pues mira, esto de la distància fa que avui tinguem a gent com Alejandro, que hem tingut a la delegada del govern, com si estiguem cadascú en sa casa o en el seu despatx. Moltes gràcies i mos vegem. I recordar que no acaba així, Comença. Comença ara, Comença apostem per tu. Vinga, moltes gràcies. Vinga, moltes gràcies. Adéu. Adéu.